En sèrio has caigut? Que el Passerol Esbrisat també és millor vi blanc de la guia de vins de Catalunya. Millor vi. Ho sento, vull dir... Millor vi blanc. No. Torna a intentar. Torno, però què tinc que canviar, no? Ara, Sense color. Per damunt de tots els colors. Com és el directe, no? És millor vi de l'edició de la guia de vins de Catalunya 2020. Bien, lo ha dicho. Pensaba que eso sería un coñazo, pero no, es muy Súper chulo. Eso lo fue con bastante. Millo vino. Espera, funciona una cosa. Ay, mira. ¡Ole! Mira, trae. Això és una carbassa. Sí. Adéu, adéu, adéu.